Ostres, néixer, créixer a Caldes de Montbui és increïble. Aquest és un poble on realment pots desenvolupar-te. Tinc records de la meva infància molt feliços, de l'Escola Pia, dels equips de bàsquet. Recordo estar molt implicat. Per mi el bàsquet sempre ha estat una de les meves passions. Recordo molt els partits al pati de l'Escola Pia des de petits, amb un fred que pelava, rascant també la pista, amb els pares portant cafès, mantes, en moments de molt de fred, però de molta emoció. Tinc records molt macos també de les activitats socials, culturals, festives, dels ball de places, de gaudir d'un poble que jo crec que té una bona qualitat de vida i que, a més és un poble educador i que és un poble que fa que les famílies hi puguem ser molt felices. I ara això ho veig i m'agradaria transmetre-li a la meva filla, també, no? El fet d'haver crescut a Caldes de Montbui és una oportunitat increïble i no m'imagino haver nascut, crescut en un altre lloc millor que el nostre poble. Sí, sempre m'ha agradat molt la política, a casa sempre s'ha parlat molt de política. Tenia la doble vessant, perquè a mi els esports m'agradaven molt i tenia el dubte de si volia dedicar-me més al periodisme esportiu i paral·lelament també m'agradava molt la política. I pensava que el periodisme em podia donar aquest terme mig entre explicar què estava passant en l'àmbit esportiu i també tenir una vessant posada en l'àmbit més polític. I per això, com que no ho tenia clar, vaig estudiar les dues carreres i realment les dues m'han anat molt bé. És cert que, diguem, la meva vida m'ha portat més a dedicar-me a la política, perquè mica en mica vas descobrint quines són les teves passions i treballar pel teu poble és absolutament increïble. És dels honors més grans que pot tenir un ciutadà que s'estima la seva vila i per tant, en aquest sentit, estic molt content. Vaig acabar la llicenciatura de Ciències Polítiques i llavors vaig decidir fer-me militant. I això ho tenia bastant clar. Primer vull tenir la formació, vull centrar-me en la part formativa i després em vaig fer militant. És cert que vaig seguir estudiant el màster a Tarragona, a la Universitat Rovira i Virgili, però sempre havia tingut una empatia molt gran per qui era en aquell moment l'alcalde de Caldes de Montbui, que era una persona jove, que em sentia molt identificat amb ell, creia que, a més, tenia uns valors que jo em sentia molt propers i el fet d'haver-lo conegut, perquè en Jordi Soler va ser entrenador meu de bàsquet, va fer que m'hi acostés i que m'impliqués i que m'agradés molt el fet de treballar pel meu poble. I mica en mica una cosa va portar l'altra. El 2011 vaig formar part per primera vegada en unes llistes electorals, en aquell moment com a número 7, vam passar de 5 a 10 regidors, no tenia clar si entraríem, diguem-ne, si entraria a l'Ajuntament, però tampoc aquest era l'objectiu. Em vaig implicar perquè em sentia amb la il·lusió de poder sumar en un projecte, en una candidatura que liderava una persona jove i amb idees fresques en aquell moment per Caldes de Montbui i així ha anat succeint tot. En Jordi Soler va ser la persona amb què m'emmirallava i en aquell moment no hi havia moltes persones joves en política i menys en política local. La figura d'un alcalde sempre era, dic alcalde, a més era molt masculinitzada i de gent molt gran i molt encorbatada. El Jordi tenia un perfil més jove, més fresc i estava fent coses, jo crec, molt positives per Caldes de Montbui, estava capgirant la política local i em vaig sentir molt proper, però parlant de referents polítics, te'n diria també de nacionals, evidentment, l'Oriol Junqueras, la Marta Rovira, i a nivell de política global sempre m'ha agradat molt el que representava Barack Obama, perquè era els moments en què jo estudiava, estava a la facultat, a la universitat, i era un moment de canvi, d'explosió, també de noves tecnologies, de noves tendències polítiques, de venir de polítiques molt conservadores, globals, als Estats Units, i bé, podria parlar de referents polítics, però aquests, evidentment, anant de Jordi Soler a Barack Obama, doncs te'n podria parlar d'aquests dos. No puc imaginar-me un sol alcalde, una sola alcaldessa, un sol regidor, una sola regidora que no cregui que el seu és el millor poble del món.
El que no saben és que és Caldes. Però ho dic perquè és un amor molt natural, el fet d'estimar el teu poble, la teva gent, els teus veïns, el teu equip de bàsquet, l'escola on van els teus fills, és un amor molt proper i per tant ha de tenir molta estima per allò que fa. Aquest, en primer lloc, ha de ser honest, ha de ser honrat i ha de tenir visió, no ha de pensar només, no hem de pensar només en el que és el dia d'avui, sinó hem de tenir visió de cap a on volem anar, quines són les polítiques que vols implementar i, per tant, doncs ha de tenir també estratègia i profunditat en el que farà. Com en tots els àmbits de la vida, necessites motivacions i és possible que hi hagi moments en què diguis, ostres, ja no sento la mateixa passió que sentia el primer dia, haig de deixar que algú s'hi posi en lloc meu. Jo no tinc aquesta sensació ara mateix, al contrari, tinc la impressió de que encara puc donar molt pel meu poble i em sento amb molta força per seguir treballant per Caldes de Montbui. És evident que quan, i si em permeteu l'expressió, quan poses la teva cara en un cartell electoral, i jo respecto molt totes les persones, tots els ciutadans i ciutadanes que es presenten en unes eleccions, siguin la candidatura que sigui, perquè s'ha de ser valent per fer el pas en la política local, per aquesta pressió que comentàvem, per aquesta proximitat que, evidentment, hi ha en el món local, en un poble com és a Caldes de Montbui. Som 18.000 habitants, més o menys ens coneixem tots i tothom pot conèixer qui és l'alcalde, el candidat d'un partit d'un altre. No va ser difícil perquè ja portava 8 anys fent de regidor, de tinent d'alcalde, era un pas que jo crec que no va sorprendre en excés. El govern d'en Jordi Soler, també en Jordi Soler em va donar l'oportunitat de poder fer molta gestió, conèixer molt directament l'Ajuntament des de la tinença d'alcaldia, però m'ho vaig prendre amb molta responsabilitat, perquè no és el mateix fer de regidor, que sempre tens l'opció de poder parlar amb el teu alcalde o alcaldessa, i l'última decisió la pot tenir el màxim càrrec de l'Ajuntament. En aquest cas, jo haig de donar aquestes respostes als regidors i regidores i en molts casos haig de sentir aquesta responsabilitat perquè molta gent o moltes accions o moltes polítiques dependran del que tu decideixis. Has de ser molt conscient que, evidentment, tu tens la teva vida privada, tens el teu cercle privat, però es barregen en molts moments i per tant, intento anar amb molt de compte en aquest sentit, també per protegir la família d'aquesta pressió, però ets l'alcalde les 24 hores al dia i, per tant, qualsevol ciutadà o ciutadana et pot fer una consulta un dissabte o un diumenge quan estàs fent un vermut amb la família perquè és el moment que té l'oportunitat de parlar amb el seu alcalde o la seva alcaldessa. I és bonic que sigui així, i és normal que sigui així, i m'agrada que fins i tot sigui així. La feina d'alcalde requereix un compromís absolut, total, pots estar de vacances amb la família i pot ser que hi hagi alguna incidència i hagis de tornar, per tant, sempre has d'estar permanentment connectat. Jo ja estic acostumat i no renuncio, ja m'agrada, perquè he vist que molta passió el que faig, visc amb molta passió al meu poble i a casa meva ho saben perfectament i em recolzen molt, la veritat. Els calderins i les calderines són molt respectuosos, ho dic de veritat. Evidentment, quan a algú li preocupa alguna cosa, ho transmeten al seu alcalde, és lògic, jo faria el mateix. Per tant, no em genera cap mena de conflicte, no, al contrari, és un orgull i és un honor poder atendre'ls en el moment que sigui. Com tots tenim els nostres moments, a vegades que estàs més cansat o no estàs pensant en aquell tema concret i no li pots donar la resposta, però al telèfon quedem, fem un cafè, ens veiem i intentem trobar la solució al problema que sigui. No em genera cap conflicte, al contrari, és la meva feina i n'estic encantat. A vegades costa autodefinir-se. El que puc dir és que soc més emocional del que a vegades sembla. Evidentment, els nervis van per dins i la pressió va per dins i la càrrega política implica molta pressió en els pobles especialment. Jo crec que un regidor, una regidora i un alcalde i una alcaldessa té probablement més pressió de la que es té al Parlament o al Congrés dels Diputats, per la proximitat. Això és molt bonic, perquè estàs treballant per la teva gent, pel teu poble, però
però també genera molta pressió i fa que aquesta emoció que tu vius i sents pel teu poble es porti per dintre. Crec que soc més emocional del que pugui semblar i més apassionat també, soc apassionat, m'agrada implicar-me fent moltes coses, m'agrada fer moltes coses. M'agrada bastant la bossa nova, per exemple, m'agrada el rock clàssic, David Bowie, m'encanta, m'agrada el jazz, però a mi no li agrada tant ni l'escolto tant, m'agrada música actual, m'agrada molt Daft Punk, tinc el vinil, un dels meus vinils més preuats, o Neil Young, també, de rock més clàssic, no? Soc un punt eclèctic, m'agrada escoltar, depèn del moment i de l'estat d'ànim que tinguis en aquell moment. Si necessites animar-te, doncs música més animada. Si necessites reflexionar, doncs música jazz. Tinc l'oportunitat de poder presidir el Fons Català de Cooperació. Ha estat una experiència increïble per l'impuls que hem desenvolupat, per exemple, en països com el Senegal, on Caldes de Montbui té projectes molt bonics de la mà del calderí Josep Artigas, que és una de les persones que més m'han impressionat al llarg d'aquests 12 anys per la tasca i la feina que fan. Diria que és un autèntic referent en solidaritat i a nivell d'aquests 4 anys, evidentment, ha estat uns anys molt marcats per la guerra d'Ucraïna i mai m'hauria imaginat visitar un país en guerra. Va ser molt fort i molt colpidor veure famílies que fugien de la guerra, dones, nens, famílies que no tenien on anar, que nosaltres com a Fons Català el que fèiem era reconvertir escoles com a espais d'allotjament temporal de desplaçats interns a la part oest d'Ucraïna. Ostres, eren moments molt colpidors, però per contra també donava sentit el fet que estiguéssim allà, que els ajuntaments ens dediquessin recursos, perquè estàvem treballant l'acollida des del nostre poble, a les persones que arribaven, però també estàvem treballant en origen amb les persones que fugien. Per tant, ha estat una experiència colpidora, però molt agraïda. He descobert aquí una vocació que potser el dia que deixi la política pot ser un camí a seguir perquè motiva molt. Et fa canviar la manera de veure el món, d'enfocar el teu dia a dia. Has de tenir molta més empatia i sentir-te molt afortunat per viure a un municipi com a Caldes de Montbui, per viure a Europa, per viure en un lloc on som uns autèntics privilegiats. El món és, per desgràcia, un lloc desigual i des de Caldes de Montbui podem fer coses per millorar certes realitats. Ja ens agradaria millorar totes les injustícies o solventar totes les injustícies que hi ha arreu del món, però podem fer coses petites que com fa en Josep Artigas, al Senegal, tenen un impacte molt gran en les seves comunitats. Ostres, és que aquest ha estat un mandat difícil. Si parles amb alcaldes o alcaldesses més veterans, jo ho he fet i tots t'afirmen que aquesta ha estat la legislatura més complicada. També és cert que tendim a oblidar allò que ha estat dolent o un punt traumàtic, perquè el Covid ho ha estat, Recordo perfectament els dies previs, on ja veies que estava passant alguna cosa que era molt greu, i els dies post, on ja sabíem que era molt greu. Els dies previs recordo una reunió de govern a l'Ajuntament, a la sala de juntes, que va durar almenys 3 hores per decidir si suspeníem el mercat de l'olla. 3 hores. Mig govern que sí, mig govern que no, valorant pros, contres. Clar, suspendre una activitat com aquesta té uns efectes econòmics pel poble molt grans. I vam acabar decidint suspendre-la. Ara ho penses així, a toro passat. Era evident que s'havia de suspendre el mercat de l'olla, però en aquell moment no teníem informació, no sabíem què és el que estava a punt de passar, que seria molt greu. A partir de llavors, un dels dies importantíssims, que va ser així, va ser el dijous, perquè jo no recordo haver convocat al llarg dels últims anys el comitè de crisi, amb policia local, bombers, protecció civil, cossos d'emergència, a la policia. Era el dia del meu aniversari, era el 12 de març, per això ho recordo. I quan va esclatar ja l'estat d'alarma, i ho dic una mica emocionant-me, recordo, ostres, havent de gestionar qüestions a nivell de Fundació Santa Susanna molt complexes, però estant a casa, recordo treballar molt, de 7 del matí a 10, 11, 12 de la nit, amb reunions intempestives.
recordo també tota la gent que es va posar a disposició, la recordo molt. Va haver-hi molts moments emocionants, per bo i per dolent, també emocions de pèrdues molt properes. I algunes llàgrimes també van venir per aquí, però l'emoció tan bonica de veure, per exemple, els operaris d'esports de l'Ajuntament repartint aliments, això va ser increïble, no els hi podrem agrair l'energia que es mereixen, va ser increïble, tot l'esforç que va fer el personal de Santa Susanna, els dispositius essencials, el CAP del nostre poble, que en aquell moment estàvem amb obres i només faltava això, no? Però els professionals van donar-ho tot, els dispositius d'emergència, els agents de mobilitat. Sí, això va ser molt emocionant, molt emocionant. Els regidors i regidores fèiem reunions cada dia de coordinació, cada dia amb el govern municipal, telemàtiques. Fins i tot un diumenge vam fer una reunió per dir avui fem una reunió per fer un vermut telemàtic. Cadascú que s'agafi una cervesa o el que vulgui, o una Coca-Cola, i unes patates i unes olives, però avui parlem de qualsevol cosa que no sigui la pandèmia, perquè ens veiem cada dia, ens connectàvem cada dia, i aquest vermut el recordem molt. En aquell moment no tenia la meva filla, ens vam assabentar que estàvem esperant una nena. Recordo viure l'embaràs així, confinats, gestionant una situació absolutament extraordinària que m'agradaria pensar que mai més es repetirà. Va ser estressant per tothom, però no vaig ni arribar a pensar que era estressant. Havíem d'estar per un fet superior, per un fet que era absolutament excepcional, que era molt complex, i tots havíem de donar el millor que poguéssim oferir. I així ho vaig intentar fer. Mirem endavant, siguem optimistes. Aquest és un poble on podem ser feliços i felices. Anem a gaudir com mai dels escaldàriums, dels Sants Antonis, de la Festa Major, perquè va haver-hi un temps que no els vam poder fer. Anem a gaudir-ho, perquè aquest és un poble increïble, anem a gaudir del nostre poble, que no n'hi ha un de millor.